Hola a tots, som amb el Rai, el cap de colla dels Castellers d'Esplugues. Hola Rai, hem sabut que per la Festa Major d'Esplugues esteu preparant un 4 de 8. Sí, així és. Estem amb molta il·lusió, amb moltes ganes per encarar aquesta Festa Major. Per primera vegada volem portar a plaça un 4 de 8, un castell de 8 pisos, que mai la colla d'Esplugues ni s'ha plantejat. Fins ara estàvem en el nivell de castells de 7, en el nivell d'alt de 7, però encarem el 4 de 8 amb moltes ganes i amb molta il·lusió, treballant molt als assajos, i res, per la Festa Major esperem que tothom en pugui gaudir, que el podem portar a plaça i que vagi tot bé. Molt bé. Què podem fer els veïns d'Esplugues per donar-vos suport? Home, els veïns d'Esplugues estan sempre benvinguts aquí a la nau, a venir als assajos, a venir a les activitats que fem, a les sortides, però sobretot, ara més que mai, aquesta Festa Major, demanem a tots els veïns d'Esplugues que ens vinguin a donar un cop de mà als assajos. Ara tindrem assajos especials la setmana que ve, el dilluns i el dijous, de Festa Major, dilluns i dijous a les 9 del vespre aquí a la nau, que vingui tothom, que necessitem a tothom per poder encarar un 4 de 8 amb garanties i fer que Esplugues tingui una colla castellera de primer ordre. Hosti, esperem que tingueu un bon èxit amb tot aquest esforç. Què us ve d'aquí en endavant? Després de Festa Major la colla no para perquè encarem també el concurset, el concurs de castells de Torredembarra, i res, també l'encarem amb molta il·lusió. Estem preparant, a part del 4 de 8 que veureu per Festa Major, estem treballant altres castells, la Torre de 7, el 3 per sota, que volem portar-ho a plaça tan abans, tan un bon punt ho tinguem, i repeteixo, necessitem l'ajut de molta gent per poder aconseguir-ho. I tant que sí, estic segur que el tindràs. Molt bé, moltes gràcies. ¿Esto qué es, mamá? ¿Sabes el circo? Julia, para que te prueben. Y has dicho que eran de 8. ¿Es que no salto? Hace un día, pues,